És el model que estem desenvolupant en molts dels circuits, on la unió, per un costat dels clubs, dels ajuntaments i de la Diputació, és que al final la suma dels esforços és la que dona el resultat que està donant. Sense oblidar el pressupost de tots els patrocinis privats, que són els que sumen força, és a dir, és la unió de tots. I es pot desenvolupar gràcies a la província, a les condicions de la província. Fa un momentet, quan estaves comentant les diferents característiques de cada una de les proves, està reflejant perfectament cada una de les zones de la província. I és gràcies també a aquest magnífic tresor que tenim nosaltres, com és la nostra orografia i com és la nostra climatologia. No n'hi ha que tenir en compte que són més de 300 dies de sol els que tenim a l'any. Per tant, si posem el símil d'una coctelera, posant tots aquests elements dins d'una coctelera, fa que donem un resultat com el que en aquests moments estem presentant. No hi ha cap dubte que la capacitat d'organització dels diferents clubs és magnífica i, per tant, l'èxit està assegurat. I jo també aposto, com dius, per proves de qualitat. No és qüestió de fer moltes proves, sinó de fer proves de qualitat, de donar un bon tractament a totes les persones que puguem vindre, a tots els bikers que puguem participar. Molts seran de la nostra província, que coneixen bé els territoris, però també estem fent una aposta per totes aquelles persones que puguin vindre de fora de la província, conèixer este territori que tenim, esta província, que és un privilegi de terreny el que nosaltres tenim ací, i que puguin conèixer-lo, i sobretot, com dic moltes vegades, que després tornen.